que vienen a hacer prácticas suelen hablar conmigo antes de empezar y con el Calamot pues tenemos una relación ya, digamos, de trabajo estable desde hace 2 años. Los alumnos al empezar tienen una gran implicación en cuanto a lo que le digan sus superiores. Sobre todo se van a relacionar mucho con un tutor de prácticas que les acompaña todos los días en un constante crecimiento profesional. Valoramos mucho la posibilidad de tener chicos en prácticas, tanto FCT como prácticas duales, porque lo que queremos es pues, formar una cantera de futuros técnicos de mantenimiento y por eso la relación con la escuela es clave. Bueno, el nivell que venen en base teòrica no? és bona, és a dir, tenen un alt nivell dels coneixements elèctrics i mecànics i, evidentment, per nosaltres és bastant important. Sabia que volia dedicar-me al món del manteniment, que era un món que m'interessava, però no sabia ben bé en què lloc exactament. El meu dia a dia és fer manteniments, engrasar sensors, comprovar el seu funcionament, també si tinc algun avís, assistir a l'avís, o sigui, a l'averia. Vaig començar a fer el cicle mig de manteniment i ara vaig fer el superior, d'aquest mateix modalitat. I això, bueno, vaig fer la dual i jo vaig escollir ascensors perquè era una de les empreses que a mi m'agradava sempre. Haver estudiat per fer manteniment i d'ascensors, que era una matèria que m'agrada. Tenen una evolució bastant important, sobretot els primers mesos se'ls veu aquestes ganes d'aprenentatge que tenen i tota aquesta evolució mica en mica que van agafant.